Penso tornar. No cal que m'ho demanis 100 vegades. S'ha acabat. I et vaig dir que m'instal·lava definitivament Diu que és el promès de la Lamu. S'ha tornat vermella! Calla! Sóc jove i encara podria... Què? Mare! De seguida porto les begudes un moment. L'amo, em penso que val més que tornis. No. Realment és magnífic. Gairebé em fa enveja la Lamu. No us en refieu. Canvia molt si se'n rebia massa. Ai, a tu sí que t'estimo, enamoradet meu. Ai, para, l'amo, ja n'hi ha prou! Alerta, que es transformarà! Sempre el trobaré atractiu. Encara que es transformi en monstre. Us porto unes quantes pastetes. Què et passa, mare? Em pots dir què t'ha agafat? Ataru, sincerament, encara sóc jove, no? Encara puc agradar. Ai, però què m'agafa? Faig ben bé el ridícul. Has vist el que acabo de... Què passa? Què tens ara? Aquest home es va fent vell. Ai, em sap molt greu, però aquest és l'home que jo estimo. Lamu, no t'enganxis amb l'Ataru. Vull passar tota la vida al seu costat. Ai, més valdria que et sentessis en ratlles atractiu. No, no ho penso fer, no ho penso fer. Deixa'l estar, no t'hi acostis més a l'Ataru. Té raó, més val que et casis amb algú del teu planeta. Però si estic embarassada, no puc tornar al meu planeta! Lamu. Què acabes de dir ara? Acabo de dir que estic embarassada!